frontera entenebrida, un peu aquí i un peu allà. Sobre el terra s'estripa, verals a fora, el cap fosc no interpreta la llei de turbulències que transiten l'esvoranc a grau zero, que és un grau superior, electricitat d'alt voltatge que no genera llum, sinó distància i fang, el fang del somni que serem quan arribem a la frontera. Gràcies.